esteu? Doncs una tarda més, al Joiull del Cuento us acompanyem amb un conte. Aquesta vegada és un conte inspirat amb un dibuix que ens ha enviat una escoltacontes que porta des del principi del confinament seguint els nostres contes. El seu dibuix és d'un monstre monstruós, us l'ensenyarem al final del conte. I es diu Lucía Osuna, és té 9 anys i és de Sant Cugat. Així que esperem que us agradi. Us presentem el conte d'en Dal i en Tet. Mireu, hi havia una vegada, en un poblat, en Dal i en Tet. Però en Dal i en Tet eren dos monstres. Escolta'm, on viuen els monstres? Jo no ho sé, vosaltres ho sabeu? Algú sap per aquí? Marta, Què passa? què passa? És que no sé on viuen els monstres, m'he quedat en blanc. On han de viure? On viuen? A casa seva. Bueno, perdoneu, m'he posat una miqueta nerviosa. Tornem a començar. I diu que temps era temps. A la vila dels monstres. A casa d'un d'aquests monstres vivia en Dal. En Dal era un monstre que sempre s'aixecava a les 8 del matí. Li encantava aixecar-se d'hora. Era de color blau. Tenia unes dents afilades i era monstruós. I el que més li agradava fer a aquest monstre, sabeu què és? Cuinar. Li encantava cuinar pastissos i sobretot posar aquell toc especial, diguem. Li posava cabells de monstres, li posava ulls de cargol i la seva delícia, la seva exquisitat, sabeu quina era? Era fer pastissos de cua de rata amb pomes. Així que aquell dia ho tenia ben clar. Faria el pastís de cua de rata amb pomes. Va anar a la nevera, va agafar el pot de les cues de rata i de sobte no li quedava ni una poma. Així que va decidir deixar el pot de les cues de rata i se'n va anar al seu jardí a buscar les pomes del seu pomer. Va anar cap al jardí i en veure el jardí quan va arribar va veure aquella preciosa poma. Sí, aquesta és perfecta, és perfecta. Va anar a agafar aquella poma, però de sobte, nyac! Alguna cosa l'estirava per aquí baix, com si no li deixés arribar a aquella poma. Va tornar-ho a intentar amb la mà a veure si arribava a agafar aquella poma i nyac! Oh, no podia agafar aquella poma. Ho va intentar amb moltíssimes coses. En Dal estava desesperat. Ho va agafar amb les pinces de la cuina a veure, nyac! És que hi havia una cosa que el tibava per aquí, no podia aconseguir-ho. Va agafar la pala de l'escombra a veure si arribava. No hi havia manera, alguna cosa l'empenia i no podia arribar fins a aquella poma. Finalment va agafar la seva aspiradora de casa, va agafar l'aspiradora, ho va intentar, però no hi havia manera, aquella poma no sortia i no saltava del pomer. En Dal, desesperat, després de tot el dia intentant que la poma baixés d'aquell pomer, va decidir desistir. I esgotat i sense fer el pastís, va marxar trist cap a casa seva. Va marxar cap a casa seva i desesperat se'n va anar a dormir. Va decidir anar-se'n a dormir perquè ja estava massa cansat. No gaire lluny de la casa d'en Dal, a la casa del costat, hi havia el monstre Tet. El monstre Tet era un monstre terrorífic. Però aquest monstre era nocturn. Aquest només sortia de nit. Era fastigós de color blau amb unes dents afilades. Era molt dolent i feia molta por. I sabeu què feia durant tota la nit? Espantar a tots els veïns i veïnes de la vila dels monstres. Mireu com ho feia. Agafava el telèfon, marcava qualsevol número. Hola, Xerigola! I trucava a tots els veïns i veïnes fent bromes telefòniques. La gent s'espantava perquè no sabia qui eren. I saps què més feia? Què més feia? Què més feia? Tiro pedres. Tires pedres? Però per on tires pedres? Tiro pedres a les finestres perquè així la gent sent soroll i s'espanta molt. I saps què faig també? Agafo un alot i il·lumino, faig llums perquè la gent es pensi que hi ha algú i també s'espanta. Mare meva, és que en Tet era un monstre terrorífic, era un monstre que feia molta por i feia molta por per les nits. I escolta'm, Tet, i tu com ho fas per mantenir-te despert durant tota la nit? Tinc un truc que m'ha ensenyat la meva mama Ah, sí? Quin és aquest truc? per veure-hi bé durant la nit. Quin és? Digue'm-el.
em faig un suc de taronja i pastanaga. Doncs aquella mateixa nit van a buscar les seves taronges a la nevera. Van a buscar les Tinc pastanagues. taronges, però em falten les pastanagues. Ai, que hauré d'anar a l'hort a buscar-les. Així, Ted va decidir a poc anar cap a l'hort del seu jardí i agafar aquelles precioses pastanagues. Però quan les anava a agafar, no podia! No arribava a agafar aquelles pastanagues! És com si alguna cosa l'empenyés per aquí, per la banda dreta, com si alguna cosa l'empenyés! No No puc! hi havia manera. Va estar tota la nit intentant agafar aquella pastanaga, però no hi havia manera. Així que la lluna va caure i el sol va sortir. A les 8 del matí, a les 8 en punt, en Dalt, no gaire lluny d'allà del Lord d'en Ted, es va despertar. Com cada matí, en Dalt va anar cap al lavabo per rentar-se les dents. No, estava a punt d'agafar el raspall de dents quan de sobte alguna cosa arribava per la banda esquerra, no sabia què era, però què podia ser allò? No gaire lluny de casa d'en Dalt. En Ted intentava agafar la pastanaga, però no hi havia manera. En Dalt també intentava agafar el raspall de dents. En Dalt i en Ted intentaven agafar el raspall de dents, la pastanaga, quan de sobte... En Dalt i en Ted van caure a la vegada. No tenien res, quin cop més fort s'havien donat al cap. Quan es van aixecar, ho van comprendre tot. En Dalt i en Ted no eren dos monstres diferents, sinó que mireu el dibuix. Eren un sol monstre, amb dos caps. En Dalt i en Ted ho van entendre absolutament tot en aquell moment. Es van adonar que eren un sol monstre. I diuen que des de llavors, en Dalt i en Ted es van adonar que si feien les coses plegats aconseguirien allò que volien. Així que ja no eren mai més en Dalt i en Ted, sinó que un sol monstre que es deia del Ted. I es passaven al matí cuinant plegats pastissos, agafant pomes pastanagues de l'hort, i pel vespre els hi encantava fer algunes malifetes per telèfon o fins i tot anar a espantar alguns veïns de la vila dels monstres. I així va ser com van aprendre en Dalt i Ted que si feien les coses plegats sempre seria molt millor i més divertit. I vet aquí un gat i vet aquí un gos, que el conte del monstre Dalt i Ted ja s'ha fos.